Bona tarda. Començarà la ponència sobre Tàrraco. Tenim a tres ponents de primera qualitat. Tenim a la Maite Miró, el Carles Brull i el Jordi Segura, que ens explicaran què és això de construir sobre restes de la potència de Tarragona. Benvinguts. Bona tarda. Començarem explicant-vos. En primer lloc, us parlaré sobre l'evolució històrica de Tàrraco per fer-nos una idea de la magnitud de la ciutat i de la potència de les restes arqueològiques sobre les quals es va intervenint. Aquí és la primera imatge, és una reconstrucció, la maqueta de la ciutat romana, que si veiem ara el que és la ciutat actual, podeu fer-vos una idea de que pràcticament tota la ciutat actual de Tarragona està construïda sobre les restes de la ciutat romana de Tàrraco. La ciutat romana de Tàrraco està construïda sobre una colina, de la part de dalt d'un turó. Aquí tenim les seccions, perquè us podeu fer a nivell topogràfic, des de la part més alta amb el seu pendent que va cap al mar. Les primeres dades que tenim de restes arqueològiques de la ciutat, abans de la construcció pròpiament de la ciutat romana, ens trobem també que a la zona de la part baixa de la ciutat, a l'entorn del que després seria al voltant de la zona bastant propera a la zona del Teatre Romà i al Fòrum de la Colònia, tenim les restes d'un poblat ibèric, del qual es coneix bastant parcialment. Sí que tenim situades amb bastants solars, però ja la mateixa potència de construcció de les restes romanes ens han fet perdre bastantes evidències de la ciutat. Tenim les dades cronològiques, tindrien restes ja del segle VI, en algun punt els materials una mica més antics, del segle VII, i el poblat perdura fins al mateix moment de la conquesta, en el qual s'imbrica dintre de la ciutat romana, sense que hi hagi hagut una destrucció violenta, sinó que és una assimilació de les restes despoblat dintre de la construcció de la ciutat. A la zona més alta de la ciutat és on hi hauria la part del Praesidium, que és on se situen el 218 el campament dels escipions, a partir del qual hi haurien les campanyes de les guerres púniques, i que és el punt a partir del qual es funda la ciutat. I una mica de les restes, com que veieu de la magnitud de les restes ibèriques que podem anar localitzant. A partir del 218 es comença a tramar ja la ciutat. En aquest moment és quan es construeixen ja les muralles. Les muralles tenen dues fases, una primera del 218 i una segona ja a mitjans del segle II abans de Crist, i es comença a formar, sobretot a la banda més meridional del turó, l'entramat de carrers en la seva retícula del que serà després la ciutat. Aquests són els plànols que vam elaborar per la planimetria de Tàrraco, on hem anat dibuixant les restes conservades d'aquest moment. Aquí restes de la muralla republicana, en la Torre de Minerva i el
passeig arqueològic. També. Ara, en aquest moment, de tot el que seria el recinte de la muralla romana, només es conserva el que segueix l'entorn de tot el que és la part alta de la ciutat. O sigui, la resta de la muralla romana de la part baixa va desaparegut. Vull dir, de moment no hem localitzat en cap moment. A partir d'època d'August es comença ja a monumentalitzar la ciutat, segueixen la implantació de les restes. És l'època en què es construeix el Teatre Romà. A la part alta es comença a construir el recinte, possiblement algun dels temples en la zona on abans estava ocupada pel Praesidium, i aquí hi ha tota una part de la ciutat que en aquests moments no tenim poc documentada. Sí que a la zona on després es construeix el circ sabem que estava ocupada per elements industrials, i es comencen ja fora muralla a construir alguns elements de la xarxa suburbana. Aquí restes del teatre romà. El poc que queda de la part de la càvea i l'escena del teatre. Ràpid. En època Flàvia, la ciutat té un impuls constructiu considerable i a la part alta es construeix entre època de Vespasià, això sortia, no dic el Titus, no dic Vespasià, i després el circ, en època de Domicià, es construeix el recinte del Fòrum Provincial, amb la terrassa superior on es situa el recinte de culte, la terrassa intermèdia amb el Fòrum Provincial, la gran plaça de representació, que és la plaça més gran del món romà, i a la terrassa inferior el circ. L'entorn del circ, aquí hi hauria el recorregut de la Via Augusta, i segueix implantacions de la ciutat en tota la part baixa. En aquesta zona es comença a construir una potent densitat de zones de naus portuàries que coincideixen en un moment d'una gran potenciació del comerç del port de Tàrraco, que si sempre havia estat molt concorregut, en aquest moment, sobretot a partir de la construcció del Fòrum Provincial, doncs té unes necessitats molt d'expansió superiors per tal de poder rebre tots els materials constructius que venen de Roma, com tots els marbres de Carrara, tots els materials escultòrics d'importació necessaris per la construcció i la monumentalització del gran recinte del Fòrum Provincial. Com veieu, la fossilització, veieu el recinte de les muralles i la fossilització en la trama de la ciutat actual del recinte de culte, que en aquest moment és on està ocupat per la catedral, i totes les restes del fòrum que han quedat marcades a tota la trama en aquesta zona que després en època medieval es va ocupar. Així com després totes les restes del circ, del qual es conserven en alçada en gran quantitat. Aquí part de les restes del fòrum, la plaça del Paiol, les restes del circ en la zona de la capçalera, les graderies, i la part de l'amfiteatre, que també en època Fàbia, també a banda de tot el recinte de culte, es construeix també l'amfiteatre.
del qual a la part oriental de la ciutat. A la part baixa hi ha les restes del fòrum de la colònia, que aquest s'havia ja començat a construir en principis del segle I. I a partir ja del segle III es van succeint diferents remodelacions de la ciutat. Per exemple, al costat del Teatre Romà es construeixen unes grans termes monumentals de l'estil de termes imperials, amb una dimensió una mica més petita, però del mateix estil de les termes de Caracalla a Roma. Serien les termes del carrer Sant Miquel, amb tota una sèrie de mosaics. Això són restes de la zona suburbana, on a banda de les documentacions d'aquells grans magatzems portuaris, es documenten diferents restes, com per exemple, són les que després s'han hagut de veure tota aquesta gran zona que s'ha excavat de nou, com s'ha hagut d'anar integrant amb les construccions que s'han superposat a sobre, com la font, que és una font monumental coneguda com la Font dels Lleons. És una font que comença en època republicana i després té diferents remodelacions en època imperial i en època baix imperial, des d'una font que passa d'una primera font a una cisterna, amb els canyos aquí, amb els lleons. Totes aquestes restes que estan al costat d'una gran domus i dels magatzems imperials, al final tot això ha quedat integrat en els soterranis dels edificis. El que passa que malauradament encara no es poden visibilitzar perquè estem pendents d'acabar de concretar els elements jurídics per poder obrir els elements. De totes maneres, sí que es va procurar de fer la construcció de l'edifici, això està sota un edifici, de manera que es quedessin les restes conservades i amb un espai suficient perquè en qualsevol moment puguin ser posades a la visita pública. Aquí restes d'uns nimfeus, que aquests sí que han quedat integrats en un espai públic, enjardinat a la zona del carrer Vapor, i unes altres restes, així com abans hem vist, les restes del Fòrum Provincial, les restes del que serien la part residencial de la ciutat romana, amb les cases de les domus, també en aquestes, per aquí encara estan pendents de la construcció. En època ja baix imperial, es comença en algun punt, tot i mantenir totes les grans construccions del fòrum, en algun punt es comencen a ocupar ja els espais públics, es comencen a fer grans àrees de necròpolis paleocristiana, i es construeixen els suburbis. Passem ràpid. En l'època visigoda hi ha gran part de la ciutat que s'abandona. Aquí restes de la necròpolis paleocristiana. En època medieval la gent al final queda tot l'habitatge concentrat en el que seria la part alta de la ciutat. O sigui, s'ocupen tots aquests espais que estaven lliures, es comencen a construir tots i s'ocupen amb la muralla, primer pel mur vell i després pel mur del segle XIV. En època, finalment s'ocupa la part alta i la part baixa. Com veieu, queda tot un gran espai buit al mig de la ciutat, i ja no és fins al segle XIX, aquí és simplement les afectacions dels francesos, i ja no és fins al segle XIX, amb la construcció de l'Eixample, en què es torna a ocupar tota la ciutat. Fet que en alguns punts realment va provocar
que es malmetessin part de les restes arqueològiques, perquè així com en la part alta i part de la part baixa s'aprofiten molts dels elements arquitectònics romans dintre de les construccions dels nous murs, a l'Eixample segueix unes orientacions absolutament diferents de la ciutat romana. En alguns punts es fan grans voladures i grans replantejaments i hi ha algunes zones que s'han perdut, com per exemple tota la zona aquesta que veiem aquí absolutament buida de la pedrera del port, és on es va agafar tota la pedra per la construcció dels espolons del port modern de Tarragona. I això hi ha una vista dels anys 51 de com havia quedat la ciutat. I ara ja li passo al Jaume. Bueno, això és una marató a ritme de 100 metres. Havia aquí, a veure, però creiem que val la pena transmetre tota la visió de l'evolució de Tarragona des del segle I al segle XXI. Tarragona és com una esponja que va absorbint totes les capes del pas del temps. Hi havia un altre quart ponent, que era el Joan Menchón, que és l'arqueòleg municipal de Tarragona, que en aquests moments està anant, com ell diu, de Córdoba, la capital de l'Àndalus, cap a Malave, a Tàrraco, que és la capital de l'Espanya Citerior, que és casa seva, que per desgràcia ha tingut que anar a Còrdova per un tema d'urgència i no ha pogut estar entre nosaltres. Tenim la seva ponència, que jo cada vegada la vaig tatxant més, però creiem que val la pena, encara que siguin 5 minuts, llegir algunes coses, perquè el Joan Menchón, que és fill de Tarragona, creiem que està molt vinculat i les seves reflexions sobre Tàrraco, doncs creiem que val la pena que tinguin un petit espai aquí. A partir d'ara ensenyarem el que és la part alta. Com ha dit la Maite, hi ha la part alta i la part baixa. Les dues, les traces romanes tenen una pervivència, però tot el tema, el centre històric en si mateix és la part alta. Llavors intento, anem passant les imatges del Joan. Passem la primera. Llegeixo. El tema del curs, una frase misteriosa, el fi com principi. Això m'evoca la concepció cíclica del temps en els filòsofs pitagòrics i estoics. Valgui com a exemple les formes de govern que cauen la seva fórmula corrupta amb el pas del temps. L'aristocràcia, l'oligarquia, la democràcia, la demagògia, la monarquia, la tirania. El que deia un dels pares de la història moderna, Arnold Toynbee. Bueno, és igual, segueixo. Arnold Toynbee diu que la història és la marxa cap endavant, tot i que amb retrocessos que són depuracions d'aspectes dolents o negatius que impedeixen progressar. Se'm sent? És el símil de les rodes del carro que giren monòtonament sobre el seu propi eix i per elles mateixes no van enlloc, però que serveixen per una fi més transcendent que la roda en si mateixa, impulsar el vehicle cap endavant. Les velles pedres traspassen els espais públics, les places, els carrers, les façanes, i es converteixen en el còmplice i confident de secrets i de la vida, de vegades pública, privada, de vegades furtiva, fins i tot intrigant. Passa l'altre. Entrar en els establiments de la plaça de la Font, l'anterior, ens permet una descoberta misteriosa de l'interior del circ. Les velles voltes reformades a l'edat mitja conviuen unes grades, amb arcs medievals i portes d'ocults passos, no se sap cap a on. Al carrer Major, un paviment de vidre cobreix
llocs que no porten enlloc i escales. Les columnes visigòtiques de la Passa del Rovellat, del carrer Granada, ens aboquen a la ciutat dels darrers temps de l'antiguitat. Inscripcions romanes, jueves, al carrer Escrivanies Velles, es marquen el passat. Tarragona és multilingüe i multicultural. Els arcs dels establiments del carrer Major i la Nau, sobre carreus romans, ens recorden que la ciutat ha estat transformada durant més de 1000 mil·lennis, conformant un palimpsest urbà ric i complex i enigmàtic. Palimpsest, etimològicament, significa gravat de vell nou. És aquell manuscrit que sota la seva lletra conserva empremtes d'una escriptura anterior, però que va ser esborrada expressament per poder reciclar el suport. Això és el que veiem a la ciutat de Tarragona, on veiem traces, elements, restes, fragments de més de 22 segles d'història. No podem deslligar aquest passat històric d'altres passats, que hem de valorar en la seva mesura, des de la prehistòria a l'estructuració octogonal, amb un urbanisme medieval que no tenim mai clar del tot, si és la implantació del segle XII d'una trama cordill pròpia de les viles noves o l'adaptació a una realitat urbana anterior. De forma més quotidiana, fins i tot intimista, no pocs immobles de la Peralta, observem aquest palimpsest amb el desmuntatge, reciclatge, juxtaposició, sincretisme de murs i voltes romanes amb parets i arcs medievals, renaixentistes, etc. També trobem actuacions de reciclatge que van més enllà de la simple reactualització del material, elements de l'esquitrau del recinte de culte encastats al mur del claustre, inscripcions romanes per ser llegides per vianants il·lustres. Vaig seguint sense llegir a l'última pàgina. Diu: l'actualitat s'imbrica en formant un palimpsest històric, urbà i territorial que conformen els actuals paisatges històrics de Tarragona de l'antic Àger tarraconensis. Tot això articula tres realitats unamonianes: el país, el paisatge i el paisatge. Aquest patrimoni, especialment de la Peralta, és el continent de la rica vida de la ciutat, des del quotidià a les grans cerimònies rituals de la seva litúrgia històrica i etnogràfica. Hi ha una petita cosa que ell sempre li agrada parlar. Diu, per exemple, fins quin punt és casual que l'emperador Octavi August hagués nascut un 23 de setembre i mort un 19 d'agost. I les festes majors de Tarragona siguin Santa Tecla, 23 de setembre, i Sant Magí, 19 d'agost. Són preguntes que ens fem i no ens atrevim a dir en veu alta perquè sota un suposat cientifisme no sabem com ponderar les respostes. Però el cert és que ens les planteixem. Tenim exemples prou clars: les processons de Setmana Santa, els seguicis de Santa Tecla i Sant Magí, que transcorren per llocs on havia passat la pompa triomfalis del culte imperial, igual que la professó de Corpus. I no ens oblidem dels pilars caminant el dia de la Mercè de la catedral a l'Ajuntament, igual que la processió romana anava del Temple d'August al circ. Les rodes giren endavant, però el cicle és el mateix, dia a dia, any rere any, segle rere segle. Aquí acaba el Joan, que jo abans no ho he dit, però quan estava parlant la Carme, jo m'imaginava com un conseller igual romà o un personatge medieval passejant per allà pels carrers de la Peralta amb les mans darrere i pensant en la seva ciutat. Ara passem? Sí. Seguint amb el cronograma alta velocitat, malgrat que jo no passo de la tercera a la quarta, el Carles és especialista en posar la sisena. A veure, per on es passa? Vale. O sigui, intentarem explicar en 5 minuts tot un tema que portem 25 anys treballant
i és tot el tractament de l'espai públic de la part alta. Per què? Perquè aquest espai públic està... Espera, com puc treballar amb això? Està absolutament relacionat amb la ciutat romana. Tot ve d'un projecte, una voluntat de col·laboració entre la Generalitat i l'Ajuntament. A principis dels anys 90, la voluntat en aquella època era bàsicament la regeneració, la rehabilitació dels centres històrics. El mecanisme que teníem més clar que funcionava, o l'únic, era renovar tots els espais urbans que estaven degradats, les seves instal·lacions, serveis, etc. I en aquest cas d'aquí anem a veure, això és Tarragona amb una vista d'helicòpter en la que es veuen les 3 terrasses del recinte representatiu de la capital. No? Aquesta línia d'aquí és tot el front, això és el circ, aquest és el front de la gran plaça del fòrum i això és el recinte del culte. Ai, equivocat. Això és, utilitzant la paraula aquesta del palimpsest, no? Hi ha aquí el que és com com aquesta andami, no? Com es diu andami? Vestida, no? Com que sí que està vestida, aquest esquelet que configuren el contorn de les 3 grans terrasses o recintes que condiciona d'una manera absoluta el creixement urbanístic i morfològic de la ciutat. No? Com la catedral es col·loca sobre el temple, la resta d'espai de culte, el temeno romà es manté com aquest espai al voltant de la catedral, la zona del fòrum s'omple de les illes a partir del segle VI amb una estructura morfològica ordenada amb l'eix central que uneix les terrasses. El circ s'omple morfològicament també en l'eix transversal, que és el que té la lògica urbana del seu creixement. Llavors la proposta és establir, clar, és indudablement, el que estava claríssim és que Tarragona s'ha de completar com un conjunt, no? Vull dir, no hi ha espais jeràrquics, sinó que el valor és el conjunt de les 3 terrasses i aquest valor unitari de l'espai. Llavors la proposta és per cada una de les terrasses col·locar un tipus de paviment diferent. Aquest paviment és d'alguna manera com la idea de la intervenció i té una finalitat, doncs, bàsicament, a part d'urbana i de coherència com a idea d'intervenció, doncs, d'identificar cada una de les 3 terrasses. Llavors, la terrassa central, la idea era col·locar un paviment amb una junta contínua, com si fos tot una gran estora, en què les illes posteriors donessin com aquesta sensació que s'apoyen a sobre. Llavors, per buscar una mica aquest diàleg, paral·lelisme, la idea és col·locar això amb una pedra caliça, que és un jaspi gris, que va lligar a les pedres de la zona, ens recorda la pedra Lliçós, que era la pedra romana més utilitzada. Al recinte del temple, la idea és col·locar una pedra que és reaprofitant totes les pedres de la part alta, no s'ha fet res, la catedral és un tema complicat d'entrar-hi, i el recinte a baix, que és el recinte del circ, que és aquest color més ocre, no tinc això d'aquí, és col·locar una pedra que recordava l'arena del circ, que és com una pedra que ve de l'Alicant, que és de la família del mèdul, i es buscava com un paviment continu, que és el que és la idea. Llavors, això eren aquests grans paviments genèrics, per dir-ho així, i es complementen amb hi ha un altre quart paviment, que és tota la zona que queda entre els 3 recintes i la muralla, que és com l'espai fora muralla, que és un espai que hi ha molts pocs restes arqueològics,
I per què es col·locaven els exèrcits, etc. Aquest es col·loca en un paviment també que és de la zona, que és el Borriol, d'una manera una mica més anant del particular al general. Llavors hi ha un altre tipus de paviment que és, podríem dir, paviment específic, que és col·locar-lo sobre els tres recintes que configuren els tres plans, no? Llavors és com una estora de travertí romà que d'alguna manera està col·locat sobre el que era l'edificació que tancava els recintes. El circ, que és l'espai aquest central d'aquí, també té aquests elements més específics en els dos visoris, que és la part alta de les grades, que es veuen més o menys aquí col·locats, que també és com aquest paviment que configura l'espai que d'alguna manera emmarca la zona del circ. Doncs la conjunció d'aquests dos paviments és el que ens dona d'alguna manera el conjunt dels criteris d'intervenció que des de l'any 90 fins ara estem intentant aplicar. Llavors, ara passarem en 2 minuts una sèrie de fotos molt ràpides que veureu d'alguna manera que expressen millor que les paraules això que estic dient, no? En aquest petita mosca de baix, més o menys es pot seguir on està ubicat cada paviment, no? És aquesta estora en la que es col·loquen l'amplada dels edificis que configuren com amb la pluja, l'església aquesta, els seus murs perimetrals estan col·locats aquí, sota aquesta estora és on hi ha el criptopòrtic que marca d'alguna manera el que és el pla anivellat de la terrassa. Tarragona té una cosa que no té cap ciutat del món, que el nivell romà és el nivell actual. O sigui, tu trepitges el nivell romà. Això és el carrer Santana. La plaça del Fòrum, d'alguna manera es veu com aquest paviment està col·locat dintre de l'edifici que girava i conformava la plaça del Fòrum. Són elements que es volen integrar a la vida actual de la ciutat. Sobre aquesta plataforma es fa el mercat d'aquest mercadillo que es fa a les ciutats. Això són les zones, aquesta del paviment central del Fòrum, que es veu com si les silles medievals estessin col·locades sobre del gran espai de l'escala de la plaça romana de 300 per 180 metres. La foto d'aquesta d'aquí és el paviment que és de l'arena del circ, com que també amb aquesta idea de palimpsest, carrers actuals es queden com cosits, com referències també de preexistències en els paviments. Aquest projecte han treballat bastants arquitectes, alguns estan per aquí presents. Al final passarem un petit imatge que surten en molt petit. I ara li passo la paraula a Carles Brull, que explicarà un cas concret dintre d'aquest pla de paviments. Bé, bona tarda. La meva funció era explicar en detall, però sintètic, un cas particular de l'aplicació d'aquests paviments. Com que el temps apreta, intentaré, com dic, ser molt sintètic i em centraré molt breument en 4 punts. Un molt ràpid, que és la situació... Jo explicaré el cas concret d'aquest construir damunt de les restes amb aquest pla de paviments que ha explicat el Jordi, aplicat al cas concret del carrer... El cas concret del carrer Enrajolats és un carrer actual, al moment d'actuar era un carrer més de la trama urbana, amb unes amplades normals, però, com veureu, té unes singularitats. Us he dit que us explicaré un carrer i us poso aquesta imatge tan suggerent perquè, en realitat, aquest carrer, una de les singularitats que té és que el soterrani d'aquest carrer és la volta del circ romà. Per tant,
El carrer que us explico és la coberta d'aquest edifici que és Patrimoni de la Humanitat. Això és la imatge, diguéssim, del soterrani i el carrer que ens vam trobar a l'hora d'intervenir era aquest carrer d'aquí dalt, el carrer Enrajolats, aquest de baix del Trinquet Vell. Això són les restes de les grades septentrionals del circ i aquesta situació que veieu aquí d'esventramento, és el resultat d'una operació frustrada d'enderroc d'una casa que hi havia aquí, construïda sobre les restes de les grades. Aquesta és una de les parets que queda, per construir una biblioteca. Una mica la història del Bor i aquestes coses, quan tiren per fer la biblioteca es troben darrere, com si no ho sapiguéssim, les grades en un fantàstic estat del circ. Aquesta secció explica com és la secció, aniré molt ràpid, ara ja és el segon punt, explico com era això. En època romana teníem la grada amb aquesta secció, la volta llarga que heu vist, aquella imatge que vèiem de soterrani és aquest, i el carrer no estava aquí sobre, que hagués sigut l'ideal, sinó que teníem aquesta situació. Aquest és el forat que es va fer quan se va tirar la casa que ocupava aquest espai, i el nivell romà era aquest, i el nivell del carrer actual era aquest. Era un carrer, us dic, de trama local, aquesta és una secció transversal, és un carrer que va des del carrer Major, que coneixeu Tarragona, fins al Pretori, i aquest és el soterrani que vèiem a la fotografia. Era un carrer, en el moment d'iniciar això, de trama urbana local, amb un estat de degradació, precisament perquè això es va mantenir durant molts anys, i l'objectiu de la proposta era, a part d'aplicar tot el tema de paviments que ha explicat el Jordi, és a dir, de la regeneració urbana d'aquesta part del nucli històric, renovant els paviments, però també totes les infraestructures, es tractava, en aquest cas, tenia un objectiu triple. Un segon objectiu era integrar aquestes restes adjacents que van sortir a l'enderrocar la casa dintre del paviment, amb el que això suposava de conciliar el que eren els nivells romans, que estaven 1,5 metres més a baix, dels nivells actuals amb les servituds d'accés a garatges, a habitatges. I un tercer objectiu molt important, heu vist aquella fotografia que he ficat al començament, hi havia unes problemàtiques molt grans de filtracions. Us he dit, això era la coberta, però amb tot aquest paquet, no sabem per on, entrava aigua, fins al punt que en aquest moment, quan iniciem el projecte, s'ha tingut que tancar aquell espai, que era visitable del Museu d'Història, per un tema de salubritat i perquè s'estava caient aigua. Molt sintèticament, explico ja la proposta. En aquest cas, aquest tema el vam resoldre. Començaré potser pel final, això va portar molta discussió de com s'havia el nivell, si s'havia de conservar l'actual, si s'havia de recuperar el romà perquè s'entengués la secció de les grades en aquest sentit, i la solució, després de donar moltíssimes voltes, va ser, amb la part que es conservava millor les grades, dividir el carrer en dos nivells. Un, el nivell romà, això ens permetia lliurar el carrer recuperant la secció del que era la grada romana, i un altre, després ho veureu això en planta i en extensió, en un nivell més alt que et permetia mantenir els accessos a l'habitatge. Això veureu que després té uns avantatges. El carrer comença aquí el carrer Major, una part molt estreta. Aquesta és la part que es va desdoblar amb dues alçades. Aquests dos nivells anaven confluint i amb aquesta part del carrer acabaven coincidint i a l'extrem oposat apareixien les escales. Sí que és veritat que amb tots aquests desnivells, després ho veureu millor amb les fotografies, tot el carrer resultava accessible. Això és un detall de les substruccions que després jo crec que ho explicaré millor amb les fotografies. El tema de la impermeabilització era molt important i la veritat és que després de fer 1000 proves no se sabia exactament d'on venien les filtracions, aigua neta no era, la que baixava i la solució que es va adoptar és excavar en extensió tot aquest paquet. En alguns llocs era 1,5 metres i en altres només 50 centímetres. Això va permetre documentar unes parts del circ amb un estat de conservació, la part de dalt del visori, fantàstic. Tranquil·la que... Va permetre documentar la part de dalt del visori amb un estat fantàstic. Aquest mur que veieu, que va ser un problema... Aquest mur que veieu són restes de la casa dels militars, que era una construcció que no sabíem bé si era del 16, del 17. Després de diferents negociacions a la comissió vam optar
per deixar en una part com a testimoni i en una altra enderrocal perquè es vegués la secció completa de la grada. Us passo unes fotos del procés que va ser, la veritat, molt complexa perquè suposava excavar en extensió una gran part al mig de Tarragona. Fixeu-vos el bon estat dels paviments romans, d'aquesta part de dalt de les grades, del visori, i això que veiem aquí és el mur del foro que limitava la terrassa superior. Van sortir traces d'una tribuna. A nivell científic, l'oportunitat d'excavar un tram tan gran va ser molt... Ara no entrem en aquest tema, però realment va ser molt sucós a nivell científic, l'excavació aquesta. Això és unes fotos del procés. Hem parlat que al final optem per fer 2 nivells. El nivell superior es recolzava damunt d'unes construccions de manera que ens permetia per tota aquesta zona d'aquí, com veureu a les fotografies, passar totes les instal·lacions. Això ja són fotografies de l'execució, aquest és el nivell inferior, que correspon estrictament amb el nivell del visori romà i aquesta vora d'aquí correspon amb la vora de les grades, tal com seria percebre en època romana. Aquest nivell superior, aquest inferior no el van poder estendre tot el carrer per un tema de servituds de guals i accés a habitatges, se manté i permet aquest accés. Això és una imatge de la cambra aquesta que queda del nivell superior i això era clau a la solució del tercer problema que us deia. Aquesta cambra ens permet passar totes les instal·lacions però registrables, de manera que qualsevol fuita es pot localitzar ràpidament i reparar abans que arribi a baix. Això també ens va permetre, una altra cosa que després explicaré, aquesta cambra, això són imatges del carrer acabat. S'ha de dir que nosaltres vam actuar amb el carrer, les grades estan encara pendents d'adequació, que teniu aquí el nivell és unitari, el nivell superior, el nivell inferior. La transició entre el que seria el visori romà i les grades, que ja us dic que estan pendents d'adequació, es fa en una tranca molt transparent perquè no es perdi aquesta continuïtat de l'estructura romana, però alhora hi hagi una separació adient entre l'espai públic i el que després serà recinte monumentalitzat. Algunes imatges d'aquest acabat, amb els 2 nivells, tanca aquesta que separa els 2 elements. Aquí veieu a la dreta restes del mur del segle XVI, segle XVII, que vam preservar perquè tenien certa entitat i que ens semblava que estava bé com a testimoni. I aquí veieu el límit del nivell inferior del visori amb aquesta cornisa que no es va poder documentar, però per paral·lels vam arribar a establir que podia haver un element així de resolució i que creiem que era important per remarcar que el perfil de la grada romana era aquesta. A la part en el que, i ja vaig acabant, amb la part en el que aquests 2 nivells no eren possibles per tot el tema de les servituds, es va crear aquesta mena de terrassa mirador que es convertia, aquest element, la part, aquí ja teníem garatges i accés a les cases als 2 cantons, es va crear aquesta mena de terrassa mirador que es convertia en un perfecte lloc per veure la secció completa de la grada i del visori que havíem recuperat la cota. Algun detall, i amb això acabo com a curiositat, aquest desnivell ens va permetre utilitzar uns forats d'època medieval com a ventilació de la volta, il·luminació natural, amb aquest invent que és senzillament una reixa que ens ventila i ens permet que aquesta volta que tenia uns deshumidificadors i tot això, pogut prescindir d'això, ens entra un mínim d'il·luminació natural i a la nit té una llum artificial que fa de balís, aprofitant aquest desnivell. He procurat ser el més sintètic i m'he cenyit el temps. Gràcies. Gràcies.